agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així en el Jardí de la Casa de Cultura de Gandia, la Casa de la Marquesa, perquè arriba el moment del magazín i avui en el programa els anem a proposar dos assumptes. Per una banda, un tema relacionat amb la Setmana Santa. La seva protagonista és Mari Carmen Sarrió Pascual. Ella és ja la madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Resucitat del 2022. La seva petició ha tingut lloc aquest cap de setmana en els salons de Foment i nosaltres anem a recuperar els discursos que es van realitzar en aquest acte en el qual, com anà el protocol de la Setmana Santa, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, li va preguntar a Mari Carmen Sarrió si acceptava aquest càrrec. Evidentment, la resposta va ser afirmativa. Això serà en la segona part del programa, perquè en la primera, així, en els Jardins de la Marquesa, estem esperant que vinga a l'entrevista un representant molt especial de la localitat de Fano, localitat italiana amb la qual Gandia està agermanada. I aquesta visita està relacionada directament amb el concurs Fideuà de Gandia. Així és que arrenquem el programa. Comencem ja el programa, així, en el Jardí de la Marquesa, Jardí de la Casa de Cultura. Estem encara en el context del concurs internacional Fideuà de Gandia, però n'hi ha un altre vessant que volem aprofundir ara, com és l'agermanament amb Fano, en la localitat d'Itàlia, que la veritat és que van fent-se més propers aquests lligams entre les dues localitats, Gandia i Fano. Per exemple, així teníem nosaltres a Etienne Lucarelli, ell és regidor de Turisme i Esdeveniments de la localitat de Fano. Etienne, muy buenas tardes. Buongiorno, buongiorno a tutti. Una pregunta. Hablamos de la importancia de estrechar lazos, el hermanamiento que tiene Gandia con Fano. Es importante desde el punto de vista empresarial, turístico, conocer, vender Fano y conocer también, ¿no?, otros mercados como el de Gandia. Sí, è una, veramente una grande amicizia che si è aperta, un'amicizia tra istituzioni ma anche un'amicizia tra le varie associazioni e che sta portando anche tanti frutti. È nato un bellissimo rapporto, un gemellaggio anche tra i carnevali, la Sfaias di Valencia, di Gandia. Sì. La Sfaias di Gandia con il nostro Carnevale di Fano. È nata la collaborazione con il Brodetto di Fano, che è la zuppa di pesce, e con la Fideuà. E siamo qui proprio per questo, siamo qui perché dei cuochi parteciperanno al concorso della Fideuà. Oltre questo nasceranno dei rapporti istituzionali e anche turistici, quindi delle collaborazioni per incentivare la nostra economia. Proprio oggi avremo un incontro con 15 agenzie viaggio del territorio di Gandia, ma la stessa cosa poi vorremmo fare nella nostra città, fare in modo che le nostre associazioni turistiche possano incontrare la macchina del turismo di Gandia per avere un rapporto, e così rapporti culturali, rapporti sportivi, insomma questi sono i gemellaggi, queste sono le grandi amicizie tra città, e questo è ciò che fa crescere entrambe le città. Muchas gracias y a disfrutar de Gandia. Grazie a voi, grazie mille. Nosaltres seguim en esta festa dedicada a aquest agermanament entre Fano i Gandia en aquest context del concurs internacional Fideuà de Gandia, pues que han aprofitat els representants de Fano per a
per a conèixer Gandia i com no conèixer el plat per excel·lència de Gandia com és la fideuà. Estem parlant d'empresaris, de la ciutadania en general, que coneguen més Gandia, Fano, i que Fano conega més Gandia. Estem ja acompanyats per el president provincial de l'associació Conferescenti, ell és Pierre Stefano. Pierre, muy buenas tardes. Buenas tardes. Pierre, importante una visita agradable, conocer Gandia, el concurso. Asociación Conferescenti, ¿de qué estamos hablando? Conferescenti es una asociación de categoría que por las empresas del turismo, hotel, tour operator, comerciante que operano nel turismo della nostra città. E noi siamo qui per promuovere a un'altra città molto simile alla nostra, una città meravigliosa che abbiamo già avuto il piacere di visitare anche in altre occasioni, per promuovere, perché noi vogliamo che le nostre imprese del turismo, i nostri operatori lavorino con il turismo grazie anche a quello che farà il Comune di Gandia. Noi abbiamo tante aspettative di lavoro per le nostre imprese e per le imprese di Gandia e siamo sicuri che questa fratellanza porterà dei grandi risultati in futuro. Nella nostra città noi, Confesercenti, promuove il festival simile alla Fideuà, un festival di una sopa di pescato che si chiama Brodetto de Fano, è una sopa di pescato particolare, molto povera. È una zuppa che in 20 anni di attività abbiamo fatto portare questa zuppa in tutti i ristoranti della nostra città. Tutti i ristoranti, era un piatto povero che non era più nei ristoranti. Oggi tutti i ristoranti di Fano hanno nel loro menù la zuppa de pescado e il brodetto. È il brodetto che non c'era più da tanti anni, per le famiglie povere, è un pesce povero, che è un piatto che è nato 200 anni fa sulle barche del nostro mare Adriatico, è tipico di Fano e noi siamo orgogliosi di averlo portato su tutte le tavole della città, ma siamo orgogliosi di promuovere oggi questo piatto insieme alla vostra Fideuà, che è un piatto incredibilmente buono. Molto buono. Come ha detto il nome della sopa? La sopa del pescato si chiama Brodetto Fanese, de Fano, Brodetto de Fano. Molte similitudini entre il brodetto e la fideuà. Sì, sono platos povero. E noi siamo orgogliosi di essere qui oggi in questa meravigliosa città, perché siamo coscienti, sappiamo che questo piatto porterà sempre di più l'unione tra le due città, che sarà molto importante per far lavorare tutte le imprese che lavorano nel mondo del turismo. È importantissimo. Dopo un periodo di grande difficoltà per tanti mesi, per un anno e mezzo, tante difficoltà per le imprese del turismo, oggi c'è tanta voglia di ripartire, di ricominciare questa attività. E oggi ripartiamo. Con Gandia, insieme a Gandia, ripartiamo in questa avventura. Perfecto, encantado, muchas gracias. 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 Seguimos nosotros, continuando nosotros, fent entrevistes a algunas personas que formen parte de esta delegación de Fano, que están así a Gandia, a motivo para vender su producto turístico y conocer Gandia, y como no, a través del concurso internacional Fideuà de Gandia. Acabamos de hablar con el presidente provincial de la asociación Conferescenti y parlem con el presidente de esta entidad en Fano, Adolfo Ciuccoli. Adolfo, buenas tardes. Adolfo Ciuccoli, come mestiere faccio il tour operator in coming, e vado a Gandia e in altre città d'Europa a promuovere Fano come città turistica. Fano è tutto l'entroterra di Fano, che è molto bello, molto storico. Fano è una città romana nata 200 anni avanti Cristo, quindi molto vecchia.
contiene a oggi 600 ancora metri di mura originali romane ed è la seconda città d'Italia come lunghezza di mura. Poi ci sono tante altre belle caratteristiche. Noi come tour operator promuoviamo il turismo nella nostra regione, nella nostra provincia. E sono qui per presentare appunto un programma abbastanza importante, abbastanza interessante per fare in modo che anche i cittadini di Gandia gli venga voglia di venire a trovarci, di venire a Fano. I nostri programmi sono molto malleabili, possono durare 2, 3 giorni, 4 giorni, 5 giorni, dipende da che cosa si vuole visitare. Sono improntati molto sull'enogastronomia, quindi visite a cantine storiche, produttori, artigiani che producono piatti e prodotti altamente qualificati, altamente validi. Perfetto, pues a disfrutar de Gandia. Muchas gracias. Sí, gracias. Molto, grazie. Seguim nosaltres, i ja sabem que es diuen que en una taula, en un bon plat, es fan bones amistats, i això pues, ho sabem entre la sopa de peix popular de Fano i la fideuà de Gandia. Estem parlant d'un agermanament, d'un hermanamiento importante, i una de les persones que més conscient és de los beneficios de ese intercambio en tots els aspectes és el president de l'associació Amici Senza Frontieri, Massimiliano Barbadoro. Massimiliano, buenas tardes. Gracias, buenas tardes, mucho gusto. Intento hablar en español. Sí, se agradece. Una cosa, Massimiliano, decía yo que tú conoces muy bien los beneficios de un intercambio en todos los aspectos que conlleva, en este caso entre Fano y Gandia. Sí, por empezar, aspecto social, cultural, comercial, para los escambios entre las escuelas. Creo que este hermanamiento es mucho importante para las dos ciudades. Y que siga, ¿no? Porque esto es difícil que acabe, esto irá a más. Es no fácil. Tengo que agradecer a Mauro Talevi de Gandia, pero fanese, que es el promotor, el ánima, el alma de este hermanamiento. Perfecto, muchas gracias. Gracias. A disfrutar, gracias. Bueno, yo no sé si podem tindre a la regidora de l'Ajuntament de Gandia, que està encarregada d'aquest agermanament. Ella és Liduina Gil, que fa molts anys que treballa per els agermanaments entre la ciutat de Gandia i altres localitats. Així està amb nosaltres, molta gent apretada, Liduina, bona sí, vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, suposo que encantada, no? És un bon exemple d'aquests agermanaments de la ciutat de Gandia, en els quals vostè treballa de valent, i en Faro tenim un bon exemple per allò que suposa d'intercanvi i enriquir-se, no?, mútuament. No, sí, estem molt contents d'aquesta primera visita, perquè després de la pandèmia s'havien suspès tots els viatges, tant d'estudiants, de pràctiques, com més culturals, i els teníem a l'agenda, i per tant pues, crec que aquest inici de vindre a participar en un restaurant de Fano, a la Fideuà, vindre a ser regidor de turisme i vindre acompanyat, no?, de personal també tècnic per a fer reunió en el que seria les agències de turisme de Gandia i el sector turístic de Gandia, doncs això ens colma d'alegria, perquè ja és que reiniciem de nou, vull dir que sembla que ja aquesta pandèmia anem superant-la, i per tant aquesta apertura jo crec que seria el punt d'inflexió, aquesta primera visita, sí, per a poder ja tots els intercanvis que els tenim ahí pendents, pues poder iniciar tant a nivell cultural com a nivell, en este cas, empresarial. I nosaltres encantats de veure aquesta activitat que reprèn el motiu dels agermanaments de Gandia. Moltíssimes gràcies, Liduina. A seguir pues, fent que s'ho passen de meravella i que coneguen tots els beneficis que té Gandia, que afortunadament en són molts. Moltes gràcies a vosaltres sempre per donar-nos la vostra atenció. Encantats, gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit a aquest temps de magazín, perquè ara és el moment d'escoltar, de veure i escoltar aquests discursos que tenien lloc en l'acte d'aquest cap de setmana de petició de la madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat del 2022. El seu nom li sonarà a partir d'ara i molt. Mari Carmen Sarrió Pascual. Estos eren els discursos, i amb aquests discursos ens acomiadem. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.
La padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat ha de ser elegida per la Junta Directiva a proposta del president i proposar-la a l'excel·lentíssim Ajuntament de la ciutat per al seu nomenament. Proposa per a aquesta designació a la senyora Na Mari Carmen Sarrió Pascual, dona de reconegudes qualitats que la fan creditora de tal distinció, la qual pertany a la germandat del Santíssim Crist jacent en la crucifixió. Aquest acte de la petició de la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat per part del senyor alcalde ens indica que ja hem començat el nou exercici de Setmana Santa. Voldria començar recordant a totes aquelles persones que ens han deixat o que han patit la Covid-19, especialment de cofrades de la nostra ciutat, ja que recordar-los és portar-los sempre en la nostra memòria i en el nostre cor. També agrair a aquells col·lectius que han fet un gran esforç durant aquests 2 anys per a vèncer aquesta pandèmia. Després del parèntesi obligat de l'estiu, comencem el nou exercici amb més il·lusió si cap que l'anterior, amb les forces renovades i molta, molta esperança. Les germandats de la nostra Setmana Santa contribueixen a la seva religiositat popular a manifestar el misteri de la passió, mort i resurrecció de Crist, que és el fonament de tota la nostra esperança. Avui s'obre una nova etapa de Setmana Santa de Gandia amb el nomenament de la padrina i cambrera del Crist Ressuscitat de l'any 2022. Encara que parega sempre el mateix, és un moment il·lusionant i nou, perquè tenim davant de nosaltres, ni més ni menys, que una altra Setmana Santa. Aquest any més si cap, del fet que aquests 2 anys últims no han pogut traure les imatges al carrer. Encara que ens hem esforçat per realitzar totes aquelles activitats que dins de les restriccions imposades es podien fer, depenent en cada moment del nivell d'agreujament de la pandèmia. Aquest any serà un any molt especial, important per a la Setmana Santa, per a tots els gandians i gandianes, perquè es commemora l'any jubilar de Sant Francesc de Borja, en el que es vol posar en valor el llegat polític, social i artístic del patró de Gandia, però sobretot la seva inqüestionable personalitat religiosa i espiritual. Mari Carmen pertany a la germandat del Crist jacent de la crucifixió, imatge que es mostra el rostre de fe de dolor i es revela l'opció de l'amor sense llimis del fill de Déu encarnat. Passió i mort de creu acceptada lliurement per ell. I és la mort i resurrecció de Jesús la prova inigualable de l'amor i la misericòrdia de Déu representada en la figura del Crist Ressuscitat, titular de la Junta Major de Germandats. Pel mes de juny, estarem en casa de Mari Carmen per tal de fer-li la proposta de que fos la propera padrina de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, i com es passa moltes vegades,
Mari Carmen es va preguntar. Hem de dir que estava un poc nerviosa aquest dia. Per què jo? Tots els que la coneguem sabem que reuneix totes les qualitats per ser la padrina de Setmana Santa. Mari Carmen és mestra de professió, però com ella mateixa reconeix, aquesta, amb la seva família, ha sigut la seva vocació en la vida. Sempre volcada amb l'ajuda de més, actualment col·labora en Global Món i és voluntària en el Preventori i també en el Centre d'Acollida Sant Francesc d'Assís. Mari Carmen va ser portadora de la imatge de Maria Madre de la Germandat del nostre Padre Jesús de Nazaret. Actualment, com he dit abans, és cofrada de la Germandat del Crist jacent en la Crucifixió, Germandat en la que està molt implicada des de totes les seues vessants, ja que ha estat cambrera, membre de la seva junta directiva, a més de ser una de les primeres dones que va pertànyer a la Germandat. Mari Carmen, tots sabem que serà un any especial i inoblidable per a tu, però no sols per a tu, sinó també per a tota la teva família i amics, que sempre, i estic segur, estaran al teu costat recolzant. Dir-te que comptaràs amb tot el recolzament d'esta junta directiva i de ben segur que de totes les germandats de la Setmana Santa de la nostra ciutat. Estic convençut que des de la gran responsabilitat que avui assumeixes, seràs un exemple de valors en el dia a dia i un testimoni de fe permanent i de compromís. Tots esperem el teu sí al senyor alcalde i amb això donar per començat aquest nou exercici de la nostra benvolguda Setmana Santa. Voldria acabar amb una poesia de Jan Moncho dedicada al Crist de Sant. Per fi, com un miracle, la fusta de pi abandonà la seva sort de fusta. Per unes mans farcides de saviesa, una vesprada de primavera, la fusta arriba a ser cos i dolor. Tot rememorant la mort i passió. Passió, Crist jacent, jacent en la desgarradora crucifixió. Evangelis de llum, antigues paraules d'amor, de vida i amor. Els homes senten tot hora la llum, el dolor i el verb balsàmic d'aquest just tan llunyà i tan pròxim. Crist jacent, tan ple de llum, reconforta'ns, te ho demana. Reconforta'ns a la delicadesa, a la delicada calidesa del teu sol i del teu suix. Reconforta'ns. Moltes gràcies. Resolc. Primer, nomenar la senyora Mari Carmen Sarrió Pascual, padrina de la Setmana Santa any 2022 i cambrera del Crist Ressuscitat. Segon, comunicar el citat nomenament a la interessada, al senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i al ple de l'Ajuntament, perquè en prenguin coneixement i surta els efectes oportuns. Gandia, 14 de juny de 2021, signat l'alcaldessa de Gandia, Nadiana Morán Ripoll. Sol·licitem a l'excel·lentíssim alcalde de Gandia, en José Manuel Prieto Part, que procedisca en nom de la ciutat de Gandia a demanar a la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat de l'any 2022. Este senzill i emotiu acte, on ens trobem en família, és clau per a donar-nos tota aquesta força que necessitem per a encetar una nova etapa en la Setmana Santa gandiana. Un cicle nou que esdevé el de la recuperació en tots els sentits. Caminem cap a la millor pàgina i la millor etapa d'esta tradició tan arrelada a la nostra ciutat. I tot això sense oblidar el que hem passat. Però afrontem el futur amb esperança. Gandia té una gran Setmana Santa i és una gran ciutat. Som un gran poble, unit, responsable, fort i prudent. Una Setmana Santa que davant de les adversitats ha demostrat més empatia encara, més responsabilitat, més cooperació i més solidaritat que mai. Així que com a alcalde de Gandia, vos encoratge a que afronteu els vostres reptes
amb il·lusió i amb emoció. A Gandia som afortunats, perquè tenim molt que mostrar i molt que oferir. I la nostra Setmana Santa està plena d'elements i de símbols que volem compartir per tot arreu. La riquesa de la nostra Setmana Santa resideix en la seva pròpia història i en l'admirable trajectòria de les germandats, que sempre omplin de vida la nostra ciutat amb activitats religioses, culturals i solidàries, fent de la nostra una millor ciutat. I des d'ací vos anime a que obriu la millor etapa de la Setmana Santa gandiana i continueu treballant com ho heu fet fins ara per a seguir creixent amb la nova junta directiva presidida per Emili Ripoll. Esta nit vivim una barreja de sentiments que ens arriben de la mà de Charo i de Mari Carmen. No oblidem que una padrina de la Setmana Santa ho és tot, és tant que no s'entendria la celebració sense la seva màxima representant. Charo, moltes gràcies per la teua labor, per el teu entusiasme en totes les accions i pel teu compromís sincer al capdavant de la Setmana Santa i de la ciutat. Ha sigut una gran representant en tot el que s'ha pogut celebrar en este temps tan complicat. Hem pogut comprovar la teua implicació des del primer dia i la Junta Major, encertadament, el va donar l'oportunitat de tindre una continuïtat en el càrrec. Ha estat un autèntic plaer compartir amb tu, anteriorment com a regidor i ara com a alcalde, el teu pas per la Setmana Santa com a padrina. I des d'ara comença la teua etapa, Mari Carmen. Sense dubte, tot un encert, l'aposta per Mari Carmen i per tot allò que representa, perquè portes en els teus arrels i en el teu cor a la Setmana Santa i a tota la ciutat a la que ara també vas a representar. Mari Carmen, has estat una dona pionera en la teua estimada germandat, la del Santíssim Crist jacent en la crucifixió. Pots dir amb orgull que va ser de les primeres dones confrares que va desfilar en esta germandat. I són ja molts anys demostrant el teu ferm compromís per la Setmana Santa. Tots els que el coneixem sabem del testimoni del teu magnífic treball per este col·lectiu i de la teua implicació amb la nostra societat, col·laborant amb Global Món, el Preventori o els franciscans. Mari Carmen, ens consta la esperança i la convicció que s'han dipositat en tu i sabem que aportaràs a la Setmana Santa un esperit i uns valors forts i renovats, que de ben segur també aportaràs la teua experiència al càrrec de padrina de la Setmana Santa i de cambrera del Crist Ressuscitat. Desitgem que visques molt intensament cada minut d'esta oportunitat que et brinda la Junta Major, perquè és un orgull i un privilegi a l'abast de molt poca gent. Representar el col·lectiu al qual pertanys des de fa molts anys és un honor, així que aprofita per a que cada moment pague la pena. Vos ajudarem a engrandir el vostre patrimoni de primer ordre. Vos ajudarem a seguir enriquint la nostra benvolguda Setmana Santa com a referent religiós, especialment en este any, ho apuntava el president, any jubilar, en honor al patró de la ciutat, Sant Francesc de Borja. Així que ara, Mari Carmen, només em queda preguntar-te. Acceptes ser la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat per a 2022? Sí, accepte aquest important i meravellós càrrec amb immensa alegria i amb humilitat cristiana. A continuació, na Mari Carmen Sarrió Pascual ens dirigirà unes paraules com a padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat any 2022. Vull començar agraint-vos la vostra presència, perquè fa que avui és un dia molt especial per a mi, ple d'il·lusions, de nervis, d'emocions, perquè fa aquest any que de segur serà meravellós. En primer lloc, vaig a nombrar a l'avui alcaldessa, Nadiana Morán, que va ser la que va signar el decret del meu nomenament. Avui, a dia d'avui, agrair a l'alcalde José Manuel Prieto
i a tota la corporació municipal l'haver acceptat el meu nomenament a proposta del president Emili Ripoll i de la Junta Directiva de Junta Major. Accepto este càrrec amb molta alegria i sóc conscient de la gran responsabilitat que implica i desitge i espere representar la Setmana Santa de Gandia el millor possible. També donar les gràcies al president de la Setmana Santa, Emili Ripoll, i a tota la Junta Directiva de Junta Major el haver pensat en mi. Agrair-vos de nou la vostra confiança per aquesta oportunitat tan meravellosa que m'heu donat per a representar la Setmana Santa de Gandia de l'any 2022. També vull reconèixer el recolzament i totes les felicitacions de la germandat del Crist Jacent, al igual que totes les germandats que formen la Setmana Santa de Gandia. Estic immensament feliç des del dia que em vaig assabentar del meu nomenament. Soc conscient de la responsabilitat que comporta aquest càrrec, que és un repte, però espero que tots i totes estigueu satisfets, al igual que jo estic de representar-vos. Hi ha una anècdota en la meva vida que avui us vull contar. Tenia aproximadament 7 anys i els meus pares em van matricular a un col·legi religiós per a rebre els valors cristians amb més devoció, si calia. Quan anava a classe, estava la gran figura del cor de Jesús que presidia al rebedor de la gran escalinata. I al costat estava el quadre en la foto de la fundadora de l'ordre. Jo tots els dies, quan passava per el cor de Jesús, em santiguava i dia: Sagrado Corazón de Jesús, en vos confio. Frase esta que seguís diguent-la, perquè forma part de la meva vida. Una de tantes ocasions que vas pujar, vas veure que els ulls de la fundadora es menejaven com si volguera dir-me que el con. Jo, bocabadada, em vas quedar i me'n vaig anar al pati i ho vas dir a les meves amiguetes. Este fet ho van dir a les monges i, clar està, no s'ho van creure. Este fet em va costar a mi baixar la nota de bon comportament a les meves companyes i a mi. Jo vaig plorar molt i li dia: Cor de Jesús, per què m'han posat esta dura sanció? Si jo, quan passe per el quadre de la fundadora, em mou els ullets? Bé, no va haver resposta, clar està, però sí van haver fets. Aquest curs em van donar la banda de bon comportament i vaig aprendre a respectar a totes les persones i a valorar a totes les mestres que jo tenia en aquell moment. Fer és el que destacaria jo, que és el que tenia en el cor de Jesús i seguís tinguent, perquè mai m'ha fallat. Al llarg de la vida, i havent passat diferents etapes de la meva vida, arribo a pensar que els meus valors cristians fan que la Setmana Santa per a mi sigui un conjunt de fe, de cultura, d'art i de tradició que naix del poble i forma part de la nostra història. I, però sense oblidar de transmetre el verdader missatge de la fe, visguent-la en fervor, posant-nos dins del poble, el que diu el Papa Francisco, no hay que balconear, hay que callejear, i perdonant i ajudant a tots els oprimits i vulnerables del món, començant per els que tenim al costat. Bé, ara, per acabar, no puc oblidar-me de la meva família i dels meus amics i de les meues amigues, especialment
del meu fill José Ignacio, de la meva nora Sabrina, dels meus germans Juan i Vicente i de tots i totes les meves amigues que sou el pilar que ens sosté tots els dies. I este dia per a mi és doblement especial i feliç perquè tant la família com els amics i les amigues i tothom fa que vibre d'emocions per els sis sentits del meu cos. Gràcies a tots i a totes, amor, salut i gràcies per acompanyar-me. Charo. Disculpeu. Bueno, moltíssimes gràcies per les teues paraules tan emotives que em vas dir quan el vas assabentar del meu nomenament com a cambrera del Crist Ressuscitat i com a padrina de la Setmana Santa del 2022. Sóc plenament conscient de la responsabilitat que és representar a tots i a totes les confrares que donen vida a la Setmana Santa més enllà de les processons. Així, Charo, que espere i desitge seguir comptant en els teus consells, en el teu afecte, en la teua experiència, en la teua estima, per a poder dur a terme aquest any tan dur, tan complicat, tan difícil de pandèmia, que es deixa tots en un estat d'alerta i de reflexió davant la vida. El vull de debò. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.